La gestió duta a terme a l'Ajuntament en els últims 4 anys pel Partit Socialista ha sigut intensa i ha donat els seus fruits. Les gestions de l'alcalde de la ciutat i candidat a la reelecció, Emili Gregori, han aconseguit per a Algemesí inversions d'altres administracions per valors de 42 milions d'euros, 7.000 milions de les antigues pessetes. Els ingressos del govern d'Espanya, la Unió Europea, la Generalitat o la Diputació de València han contribuït al creixement d'Algemesí gràcies a encertades inversions que han ajudat a consolidar el progrés de la ciutat i la seva solera cultural, ambiental i industrial. Diners que s'han transformat en millores com ara el Parc Empresarial de Cotes, el nou polígon industrial del Parc Empresarial Pepe Miquel, les 2 escoles taller, els programes de formació i ocupació que han donat treball a més de 600 persones, les millores i ampliacions dels nostres parcs i jardins, el nou casal de festes, els treballs per aportar aigua de màxima qualitat, els treballs de millora de la xopera, les obres de reforma del Casino Liberal, la modernització del mercat municipal i tantes altres obres i serveis que milloren la nostra qualitat de vida dia a dia. Estem orgullosos de ser d'Algemesí i de viure a Algemesí. Però els candidats del PSPB-PSOE tenen nous reptes per als veïns i veïnes d'Algemesí. Algemesí necessita continuar a l'impuls modernitzador de la ciutat iniciat pel nostre alcalde Emili Gregori. Entre les propostes del Partit Socialista d'Algemesí per a aquesta nova legislatura cal destacar el compromís de que cadascuna de les vivendes d'Algemesí tinga accés gratuït a internet, així com la construcció del casal jove, continuar amb el Pla Municipal de Vivendes per a joves algemesinencs a nous edificis i ben situats, construir també 12.000 metres quadrats de parcs i jardins que permetisquen el creixement sostenible d'Algemesí i que la zona d'oci, amb cines i espai comercial, siga una realitat. Cal continuar la política de suport als comerços i les empreses d'Algemesí des de l'Ajuntament. Els nous polígonos industrials han consolidat el creixement econòmic de la nostra ciutat i treballarem perquè el seu desenvolupament creï 3.000 llocs de treball als pròxims anys. Ens comprometem a crear menjadors escolars als 2 instituts. El PSPB-PSOE d'Algemesí presenta una llista renovada i jove que encapçala l'actual alcalde de la ciutat, Emili Gregori, com a candidat a la reelecció. Es tracta d'una llista que combina a la perfecció la renovació amb l'experiència. La nostra candidatura uneix regidors amb experiència en la gestió municipal amb persones noves i capacitades per a formar un equip de govern sòlid i preparat per a continuar la tasca de govern que porta al continu progrés d'Algemesí. Només un equip de govern d'homes i dones encapçalat per l'alcalde Emili Gregori és capaç de garantir projectes en marxa tan importants per a la ciutat com són el campus esportiu, el programa municipal de vivendes per a joves, la residència de la tercera edat i centre de dia, la zona d'oci i comercial prevista i tots els projectes que Algemesí necessita.